revolutionary. What do you see as the meaning of the term revolutionary? The revolutionary wants to change the nature of society in a way to promote a world where the needs and interests of the people. They spit their hate in your faces and look without head, yeah. There's just to call away for them. Joana Fornós, què tal, com estàs? Molt bé. Encantada d'estar aquí avui amb tu. Igualment, merci per convidar-me. Joana, és curiós perquè jo arrel d'aquesta entrevista he estat mirant cartells d'esdeveniments de Sound System o algun llistat sobre Sound System a l'Underrock, per exemple, i he trobat com a màxim dos grups de dones artistes dins del Sound System. Què passa, que no existeixen les artistes allà? Clar que existeixen les dones artistes dintre d'aquesta escena, no? Existeixen al igual que existeixen els seus companys homes. Què passa? Que sí que tenen més problemes a l'hora de visibilitzar-se tant elles com el seu treball i com la seva veu, no? Al final aquesta cultura prové de Jamaica, als anys 50, i era una cultura que estava molt masculinitzada en el seu moment. Què passa? Que quan va arribar a aquesta península, a la península espanyola, doncs en principi també eren els homes els que estaven als plats o estaven carregant els sound systems, i les dones sí que estaven, o no existien, o sí que estaven, però estaven com relegades a un segon pla en aquell moment. I sí que és veritat que la societat ha anat evolucionant i cada dia està evolucionant a millor per tenir, al final, una escena més justa, més lliure i més igualitària dintre d'aquesta escena i cultura del sound system. I aquest seria una mica l'objectiu del documental The Buzz of Women? El meu objectiu, en realitat, personalment, era, prèviament, per una part, mostrar el treball i la veu d'aquestes dones que, prèviament, fent una recerca per internet, vaig veure que no existia aquesta veu. Sí que havia vist com articles i tal a diferents revistes, però en format audiovisual vaig veure que no hi havia res, i els documentals que parlaven de l'escena Sound System parlaven des d'una perspectiva molt masculinitzada. És a dir, les dones pràcticament no es veien als formats audiovisuals. They spit their hate in your faces and look without head, yeah. El reggae ningú mai ha dit, no, el reggae és d'homes, però si tu, la referència, veus que no hi ha noies, el nostre cervell no assimila i diu, hòstia, doncs que potser aquest espai no és massa meu, no? I l'he de transgredir. El teu gènere forma part de la teva etiqueta. Como mujeres, no entrar en la comparación, porque es que en realidad el arte es arte, o sea, si sos mujer o chabón, si sos tío o tía, da igual. I a partir d'aquí vaig fer aquest documental també per visibilitzar el treball d'aquestes dones i després també perquè volia incidir en la societat, és a dir, per qüestionar-nos coses, no? També les persones, per qüestionar-nos què està passant també amb el tema de la igualtat i del gènere i què està passant, en definitiva, com a persones humanes, no? Que crec que és una cosa totalment injust, no? Que al segle XXI encara estiguem parlant d'això, no? Perquè m'agradaria també com eliminar aquesta etiqueta del gènere, no? Desfer-nos d'això i mirar la persona que tens davant més enllà del teu gènere, de la teva orientació sexual o altres factors, no? Sabem que vivim en una societat patriarcal i heteronormativa, també, però dins del Sound System, quines són les dificultats amb què es troben les dones artistes? Les dones artistes, algunes de les dificultats que s'han trobat és, per exemple, a l'hora d'estar punxant, per exemple, i els seus companys venen a tocar els controls, no? D'accedir a un concert o un bolo i també preguntar-los oye, tu eres la novia de tal, no? En plan, com a un segon pla, no? I de fer les preguntes tècniques directament als seus companys i no a elles, perquè se suposa que les dones no podem saber tot el que és tècnic, no? Coses així també, i el tema dels cartells i les quotes també és otro temón, crec jo, no? Em truquen perquè sóc dona i així queden bé fent un cartell com equitatiu, no? Entre els gèneres i ja està, o realment em truquen perquè els agrada el meu treball artístic? Joana, de quina manera podem reeducar a la societat per seguir treballant en pro a millorar la visibilitat d'aquestes dones artistes? Jo crec que amb això hem d'anar totes les persones a una i és molt complicat, no? Perquè al final totes les persones estem vivint sota aquest paraigües, no? D'aquesta societat com més heteronormativa, més patriarcal, però sí que crec que és molt important
el contingut que tu ofereixes a nivell audiovisual, pels mitjans, a través de les escoles, quina educació tu trasllades des de casa també, no? Al final la base crec que és l'educació i crec que s'ha d'educar d'una manera equitativa, igualitària, sense prejudicis cap a ningú, i d'aquesta manera poder, ojalà, pues al final crear un món més just i més lliure i que a poc anem-nos traient prejudicis al final. Many travel to be known, so much people. Només quan s'organitzen esdeveniments amb perspectiva feminista, intentant apropar-se a una programació paritària, és quan llavors comences a conèixer les dones artistes que hi ha. Un cartell amb un 90% d'artistes tios, per mi no és una realitat, no hi ha un discurs real. Crec que ara estem en un punt en què és important visibilitzar que hi hagi dones, però que l'objectiu és que arribem a un punt en el que ja no faci falta que sigui necessari visibilitzar. El feminismo no es ir a una mani el 8 de marzo. No es una cosa, un día, no es una tontería, es todo el rato. Aquest documental ha guanyat la Biznaga de Plata al Festival de Màlaga. Com vas rebre aquest reconeixement? Doncs la veritat que va ser una sorpresa molt gran, la veritat, molt heavy va ser. O sigui, me'n recordo que estava a casa i vaig veure un correu conforme havíem guanyat la Biznaga de Plata a la secció de Afirmando los Derechos de las Mujeres, que és una secció que fa anys que es fa dintre d'aquest Festival de Màlaga, i no m'ho creia, en plan, no pot ser que haguem guanyat la Biznaga de Plata. I sí, o sigui, des de Màlaga estaven supercontentes d'aquest documental i a part s'havien sentit molt identificades també les dones que havien vist aquest documental, no? Perquè al final és això, tens molts punts de vista, moltes perspectives dintre d'aquest documental i clar, al final, ja sigui per unes o per altres, tu et sents identificada com a dona al final, no? I, bueno, molt contentes de rebre aquest premi i també per la solidaritat després que té aquest documental, no? I també pels projectes i iniciatives que podem fer després, també. Com han rebut les artistes i també els artistes de Sound System i d'altres arts aquest projecte de Buzz of Women? Doncs, en primera instància, jo crec que tothom l'ha rebut molt positivament i per mi ha sigut una grata sorpresa perquè jo em pensava que a destinar aquest documental o als diferents passes que volia fer que rebria crítiques negatives, perquè al final és bastant política el documental, no? T'estàs posicionant molt des d'una perspectiva feminista, mostrant les dones, no? Com mostrant la invisibilització d'aquest col·lectiu que està més discriminat i que hem estat més com a la sombra, no? Al llarg de la vida. Jo em pensava que, sincerament, que rebria més crítiques negatives, però és que no he rebut ni una. Joana, ha estat un plaer enorme tenir-te aquí avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, per mi també ha sigut un plaer. I de fet avui tanquem aquesta entrevista amb una actuació molt especial, perquè tenim a dos grups d'artistes del món del Sound System que tu coneixes molt bé, de fet, no? Sí, de fet elles són participants i són artistes d'aquesta cultura i escena Sound System de Barcelona. Participen també dintre del documental de The Buzz of Women i elles són Misha Wondem, que és la cantant, i el col·lectiu de dansa, que són ballarines, són les Red Wine Unity. I ara ens presentaran el seu últim projecte i treball en conjunt. Perfecte, doncs anem a conèixer-les. Perfecte. Got money and no soul now. I try to be a better woman in this cold land. ¿Qué tal, noias? ¿Cómo esteu? Bueno, Misha, tú presentas tu nuevo trabajo, ¿no? ¿Hoy? Sí, con Red Wine y Ragatak tenemos... Bueno, Ragatak me ha hecho el base y tengo Red Wine aquí que me ha hecho un baile conjunto, sí. Pero no es el primer trabajo que haces, tú llevas varios años, ¿no? Y en este Sound System. Claro, sí, yo soy de Canadá, pero llevo 4 años aquí en España, en Cataluña, y pues empecé con Purple Rockets, un colectivo feminista, y ahora estoy haciendo mi propio trabajo, estoy trabajando con Ragatak, tenemos una canción que hemos pasado al público el año pasado, y es de Not a War Zone. Y ahora estoy trabajando en el disco que va a salir pronto con este tema también, con Siva Music. I vosaltres, noies, Red Wine Unity, és la primera vegada que participeu amb Misha en una actuació conjunta, no?
Sí, nosaltres ens havíem conegut de l'escena, però realment vam compartir escenari arrel del documental de la Joana, com bé has dit, i és la primera vegada que col·laborem totes juntes. Nosaltres som un col·lectiu de ballarines que ens inspirem amb la cultura dancehall, que per qui no ho conegui prové de Jamaica, i intentem com a dones occidentals aportar una mirada feminista. Som diversos membres que avui no hem pogut venir totes, però us volem aportar una mica del que fem, perquè ho podeu veure. I vosaltres què opineu com a artistes del Sound System i dones? Què opineu sobre el documental de la Joana? Creiem que és molt necessari que es facin documentals d'aquest tipus perquè s'ha de visibilitzar sobretot en escenes com més el Sound System, que hi ha molta poca visibilitat de les dones, on són les dones, no? I què passa. I creiem que és molt important, i tant no només en el Sound System, sinó tant cantants com productores, DJs, als escenaris a tot arreu. O sigui que s'ha de donar veu y poder tenir referents femenins. Me gusta mucho el documental, yo creo que había un montón de referentes diferentes y había muchas perspectivas súper interesantes. Y también creo que es guay porque abre una conversación también, porque a veces cuando vais a un sitio, un sound system, la gente a veces no saben cómo gestionar momentos cuando hay desigualdades o algo así y se sienten mal. Y también creo que se abre por otras puertas también, como donde están los negros en la comunidad de Sound System, en cultura de España y todo esto. Entonces está guay para continuar de visibilizar las opresiones en la comunidad también, ¿no? Quin tema ens presenteu avui? Tenemos un tema con Rag Attack, que he hecho esa producción, y se llama Pay the Rent, que es de hablar de valoración de las artes. También y va muy bien con el documental porque hablamos de las desigualdades y que hay que valorar su arte, y también que el arte hace mucho para la comunidad, entonces hay que apoyarlo en general como un trabajo para todos y todas. Clar que sí, doncs ara estem encantats i encantades de poder gaudir de la vostra obra, del vostre art. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres i l'escenari és tot vostre. Gràcies. Merci. Merci. And tough with the baddest one. You only want the finest of the finest ones. You want trophies there, sitting by your side, but you don't do nothing to keep them shine. Everywhere I look, bare man's in the sound. When they flat and dry, they say, put her in the sun. Hand her the mic and fill up her funds, but she don't play just for fun. Sharing arts is a service. My purpose, free show, keep on there. We do it for the love and we got to pay the rent. Worth it. Service. Purpose, free show, keep on there. We do it for the love and we got to pay the rent. Trans or not, black or white, support your local artists and respect their grind. You can't stop a diamond when it's ready to shine. No time for get vexed from this Vinny process. Over 300 years we still running business like the chains of success. Cause we mean business when you gain it all. You can't expect us. Sharing art is a service. Purpose, free show, keep on there. We do it for the love and we got to pay the rent. You only want the finest of the finest ones. You want trophies there, sitting by your side, but you don't do nothing to... Everywhere I look, bare man's in the sound. When they flat and dry, they say, put her in the stand. Hand her the mic and fill up her fun, cause she not play just for fun. Service, purpose, free show, here
service. You know it's part of my purpose. Free show here and there. We do it for the love and we gotta pay the rent. Trends or none, black or white. Support your local artists and respect their grind. You can't stop a diamond when it's ready to shine. You can't stop a wave when it's ready to. No time to give vex from this mini protest. Over 300 years we still running business. Back the chains of success, cause we mean bigness. When you're giving it at all, you can't expect less. Gracias Red Wine, gracias Joanna Bass Woman, TV3.